Un estiu més, els boscos del municipi estaran millor vigilats gràcies a la tasca d'aquests nous membres de l'ADF. Són 4 efectius que durant 2 mesos es dedicaran a fer la vigilància dels prop de 100 km quadrats de territori que té el municipi. Ho faran des d'aquest punt de guaita i recorrent els camins amb cotxe. Es tracta d'un treball preventiu per evitar que es puguin produir incendis en aquesta zona i que resulta més important encara si es té en compte les temperatures que estem tenint aquest estiu. Enguany se va fer una reubicació forçada del punt de guaita perquè per les ventades que va haver el mes de febrer, crec que va ser, va tirar la torre que teníem, la va tirar del cingle del baix i llavors ne teníem una altra que l'hem reubicat en un lloc que ha més bona visibilitat i està més bé, considerem, amb la finalitat doncs, de que el que fa les tasques de guaita les pugui fer en millors condicions. De fet, l'any passat ja els fem moure, cada 2 hores els fem moure, fer una mica de vistes de cara a Tivissa, que és el que quedava una mica buit, i d'aquesta manera enguany ja queda solventat. ADF significa Agrupació de Defensa Forestal. És un grup voluntari que té personalitat jurídica pròpia que ajuda els agents forestals a vigilar totes les zones naturals del municipi amb especial atenció a aquells punts amb un risc més alt de patir incendis. Hi ha alguna zona del municipi que sigui més que s'hagi de vigilar més per riscos d'incendis? A veure, cada vegada més hi ha més zona forestal perquè els conreus s'han anat abandonant i cada vegada més doncs, està tot més perillós. Com a punts sensibles aquí no és que n'hi hagi cap així de més important, sí és important controlar la zona nord del municipi, perquè és una zona, estem afectats pel mestral aquí, i llavors qualsevol incident a la zona nord acabaria afectant la resta d'àrees, no? Durant tot l'any, l'Ajuntament, a través de l'agent forestal, treballa per mantenir nets els camins, en bon estat les bases d'aigua i, en definitiva, per reduir les possibilitats de que es produeixin incendis. A l'estiu, quan està totalment prohibit per llei fer foc, l'agent rural té l'ajuda d'aquests ADFs que, tot i ser un grup voluntari, tenen el recolzament econòmic de l'Ajuntament. Si es fa algun tipus de foc amb barbacoes autoritzades, amb matacuspidors, això anar molt en compte, vull dir, si es pot estalviar, ho estalviem. No llançar coets, calles el temps, i si es fan cegues o treballs al bosc, ja està prohibit fer anades bussadores mecàniques, vull tindre una miqueta les cures aquestes. No llançar colilles per les ventanilles i això, cosa que a part està multat per trànsit, vull dir, bueno, són els consells una miqueta... Que aquí en aquest municipi, en principi, vull dir, la gent està bastant conscienciada. Tots plegats treballen conjuntament per evitar situacions com la del darrer incendi important del juliol de 2007 a la zona de Bonmont i que va obligar a desallotjar a centenars de persones. Hi ha dues persones durant tots els dies de l'estiu. Una estarà fixa dalt al punt de guaita dels de dalt, al costat dels repetidors, i l'altra anirà patrullant amb l'ADF mòbil pels camins del municipi. Estiran també connectats amb la persona de l'Ajuntament a través d'un mòbil i a través de les emissores, que estan connectades amb la mateixa freqüència que utilitza la policia local, i esperem que aquest estiu sigui un estiu tranquil. Tant els ADFs com l'Ajuntament coincideixen que la població està cada cop més conscienciada amb la prevenció d'incendis forestals. Tot i això, es recorda que està totalment prohibit fer foc des del 15 de juny al 15 de setembre.